Encontrarles unas buenas familias. Tenemos 600 animales, las perreras son negocios. Què farien estos animalets si no estigueren, per exemple, nosaltres així? Ells, els animals són diners. Em van cridar i bueno, vaig entrar, ho vaig passar mal, me vaig voler portar tots els animalets que veia quan eren els meus pares, però actualment és el millor treball que jo he tingut mai, jo sempre ho dic. Hola i benvinguts a Cultura a l'Aire. Així estem avui a un programa nou. Avui hem vingut a la protectora Modepran per a la promoció de la revista i anem a fer-nos unes preguntes ja per puesto. Recordeu que vos deixarem en la descripció i en l'email i el WhatsApp i l'horari. I ja està, comencem. Estem així avui en l'associació Modepran, la protectora d'animals que ho van comentar, i anem a fer unes xicotes preguntes, si vos pare bé. ¿Por qué empezasteis a hacer una protectora? Pues, a ver, la motivación inicial principal fue intentar echar a las perreras de Valencia, que no sé si sabéis la diferencia entre perrera y protectora. Las perreras son negocios que se han dedicado a sacrificar animales con tal de retirarlos de las calles, que las calles se vean limpias, pero luego llegan, pasado un periodo de tiempo legal, los sacrifican y eso es un negocio. Entonces, de ahí nace hacer una protectora sin ánimo de lucro y que estos animales, pues poder cuidarlos con todo lo que se merecen el tiempo que están esperando una familia, que puedan acceder voluntarios a pasearles, a cuidarles y demás, y luego encontrarles unas buenas familias. Y aquí la gente es muy activa, viene, colabora, o necesitáis más. Pues a ver, aquí toda ayuda es poca, ten en cuenta que tenemos 600 animales viviendo aquí, más los que tenemos en casas de acogida, que muchos de ellos también llevan tratamiento, los ayuntamientos, porque nosotros trabajamos para ayuntamientos, los ayuntamientos dan un dinero muy justo para la manutención del animal. Luego, si viene un animal que está atropellado, que necesita una cirugía, que puede ser incluso de miles de euros, eso todo lo conseguimos gracias a la ayuda de la gente. Y hace poco publicasteis también en vuestras redes sociales que había una asociación en Valencia intentando comprar varias protectoras. ¿Sabéis cómo va el tema? Pues ahora mismo hemos conseguido que se paralice un poco porque estas empresas son grandes empresas que entran a concurso, que ellos tratan de llevar la gestión por menos dinero, al ser una empresa grande, pues tienen otras cosas que ofrecer como trabajadores y demás, que parece ser que a nivel ayuntamientos pues es un poco suculento para ellos, no tanto para los animales. Y estamos viendo que hay ciertas irregularidades en estas empresas, por lo que está paralizado por el momento. Muchas gracias. A vosotros. No haremos horario intensivo por el tema del calor, que los animales sufren mucho el calor, claro. Y cerraremos a las 3 del mediodía, sí. Pero es a partir de junio. Vale. Y ya te digo, del lunes a domingo está abierto. Exacto, que si no pueden venir entre semana, pues vienen claro. Los sábados, domingo. Sí, eso es. Os mandan un WhatsApp, por ejemplo, y sí. Una vez ya hayan sacado la revista, ya hayan recaudado. El teléfono es el que sale en las webs, en Google y todo. El teléfono de aquí del refugio, que es solo WhatsApp, es el que tenéis en la puerta, el primer número de teléfono que empieza por 615, el primero que está apuntado en el cartel del Pilar, ese es el de aquí de WhatsApp. Los otros que aparecen son de la oficina de allí de Valencia, que hay 2 personas en la oficina, están más atentas a los teléfonos. Aquí solo tenemos el número de WhatsApp, no atendemos llamadas, porque es la misma chica la que atiende. Vale, pues lo pondremos también en la descripción para que pueda quien quiera venir. Claro, lo suyo sería que vinieran en persona, ya que, lo dicho, abrimos todos los días del año, y que se acerquen en un momento. Además, si sois de la Alcudia o de por aquí, pues estáis a un momentito. Claro, Pues claro. Sí. ¿Cómo los tenéis separados o puestos? Pues intentamos primero conocerlos, el tema de carácter y demás.
por regla general, macho y hembra suelen encajar mejor que macho. Estos, por ejemplo, son abuelitos, entonces pues estos que son más mayores no le vamos a meter un perro de 1 año que es un terremoto. Intentamos que sean todos de una energía parecida para que la convivencia sea buena, porque no es lo mismo tenerlos en casa que tienen sus 3 paseos diarios, su actividad física y demás, que en una jaula o en una zona donde salen 20 minutos al día. Entonces tiene que haber una convivencia que sepamos 100% que es muy buena. Y aquí cuando viene alguien que quiere adoptar o ver para adoptar, ¿qué hace? ¿Cómo los ponéis para ver que pueden adoptar? Pues primero les hacemos muchísimas preguntas a la familia. ¿Cuál es su estilo de vida? ¿Con qué personas conviven en casa? Si todas las personas que conviven en casa están de acuerdo con esa decisión. Si hay más animales en casa. Entonces pues ya vamos viendo, pues si hay una familia que tiene una persona de 80 años en casa, lo mismo, no le vamos a meter un cachorro que dentro de 6 meses va a ser un caballo de 50 kilos porque puede tirar a esa persona al suelo. O si tienen un gato en casa, pues no le vamos a meter un perro que sabemos que tiene una predación súper alta, tipo de cazador. Vamos a intentar mostrarle varios buenos candidatos que creemos que se va a ajustar con su familia, y luego incluso le pedimos que traiga, si tiene otro perro en casa, pues le pedimos que venga con el perro y le sacamos a su perro varios candidatos, 2 o 3 candidatos que creemos que pueden encajar bien, y ya es su perro el que acaba decidiendo, ya que es el que va a convivir más tiempo con ese perro. Gracias. Nada. ¿Qué opinas de que hi hagi protectores que se dediquen a collir tots els animals per a que no estiguen en el carrer o en perill? Pues me parece que es una labor fantàstica, perquè de vegades pense què farien estos animalets si no estigueren, per exemple, nosaltres així. Perquè moltes vegades ens diuen, no, és que tal, estan lliures per el carrer, però bueno, al final per el carrer tenen el perill de que acabar accidentats, de que molta gent els agafe i els utilitza per a algo roïn. Entonces jo penso que sense nosaltres existirien, jo crec que altres entitats que tal vegada, com ja han passat en les... ja no sé com se diu perreres en València. Ni idea. En les perreres i tal, que ja va hasta tal término i se sacrificaven, i així moltes vegades, així no. O sigui, així moltes vegades me pregunten, ai, però és que si van allí i no els adopten, els sacrifiquen, i dic, no, dic, així tenim gossos vivint un mogolló d'anys perquè ningú els adopta, al final pues, per qualsevol cosa, o sigui, la gent és molt estricta a l'hora d'adoptar animals i de vegades són moltes tonteries, és que és molt gran, és que no sé què, és que volem un gosset de color tal, i diguem, ostres, entonces pues, jo penso que és una labor que és molt important, la veritat, sobretot actualment, que els animals estan tan ara ja a l'hora del dia d'estar tindre-los protegits. I tu com vas trobar aquest treball? Pues mira, jo sincerament estava en un treball que odiava, estava molt mal, i la meva cosina, que ella sap, a mi m'han agradat els animals de sempre, els gossets sobretot, i la meva cosina m'envia un link i me digue, ai mira, estan buscant a gent així de plan, i jo, bueno, dic, per què no provar? I els meus pares me diuen, no vas a portar-te a tots els animals que vagin ahí a casa, eh? I ma mare me deia, vas a passar-ho mal, vas a tal... Però dic, bueno, jo vaig a provar. Dic, després ja veurem què passa. I va ser això per un estoc que potser a Infojobs d'oferta de treball. I els mesos me van cridar i, bueno, vaig entrar. Ho vaig passar mal, me vaig voler portar tots els animalets que veia quan tenien els meus pares, però actualment és el millor treball que jo he tingut mai, jo sempre ho dic. I com veus el tema de... faria falta més... donar-hi més visibilitat al tema? Que tu creus que n'hi hauria que donar-li més visibilitat a les protectores, que n'hi hagueren més voluntaris o més gent col·laborant? Jo pense que
i tindria que haver més visibilitat a l'hora de que la gent s'animara a vindre, perquè jo, per exemple, jo la primera que no m'animava a vindre per el tema d'això, de passar-ho mal, de dir és que m'ha donat molta pena, però jo ara ho penso i dic, tant de bo jo haver vingut antes així a ajudar, perquè a lo millor a tu te fa estar mal, però estàs mal, que vas a estar mal un dia, dos, quan vens així, però després vens i jo me dono compte de que vens, passeges un gosset que li fa molta falta, que a lo millor a nosaltres no ens dona temps a treure tots els gossets per fora. Ells necessiten eixir d'ací, desconnectar dels lladrits, d'aquest ambient. Entonces, jo pense, és com que li canvies el dia a l'animal i a veure, te costa temps, però bueno, si t'agrada fer el que fas, entonces jo penso que sí, que molts voluntaris no s'animen a vindre per el tema d'això, el sentiment este de tristor, que és normal, perquè jo l'he tingut i ara ho penso, dic, ojalà no haver sigut aixina. Però bueno, entonces jo animé a molta gent a vindre, perquè, i al final és que són meravellosos, o sigui, els gossos i són superagraïts, i si t'ho passes superbé ells. I en el tema de l'adopció, penso que hi ha que donar més visibilitat a les protectores per a que vinga la gent més a adoptar. I mos ha dit la teva companya abans que els gossos els separeu més o menys en xic, mascle, femella, per a que estigui millor. Sí. En els gats feu el mateix? No, així tenim de tot. Així tenim mascles i femelles, sempre en la condició de que estiguen esterilitzats. O sigui, en este jauló no entra ningú gatet sense que estigui antes esterilitzat, perquè al final nosaltres el que estem combatint és sobretot la cria massiva d'animalets que hi ha per el carrer, per exemple, els gossos, les femelletes que venen embarassades. Nosaltres així busquem com erradicar el tema ese. I sempre així entren esterilitzats. I els gossets també intentem que sempre estiguen esterilitzats per així poder que tinguin companyia, perquè de vegades sempre és més fàcil trobar bona companyia en un mascle i en una femella. A vegades les femelletes com que se confronten molt, però un mascle i una femella és com que se complementen superbé. Després n'hi ha que no, que se duen superbé, mascles, superbé, però de normal sempre ho fem així, i així estan tots esterilitzats. Clar, perquè hi ha molta gent diu que els puestos estos sempre estan tots els animals renyint i tot, però estan així tots molt tranquils. A veure, al final animals són animals, van a renyir, i així quan entra un gatet nou, pues bueno, és la líder més fuerte, així sempre li demostren qui mana, para que no te passes. L'altre dia soltarem uns quants gatets i els porten atemorits perquè, claro, ells veuen gatets nous i diuen, estos que venen així, entonces és com que, així mane jo. Vull dir-te, pelés van a ver, sobretot així en estos jaulons, els gats són molt de blanc, que se peguen enseguida i rinyen, però bueno, res greu. I així en les jaules els gossos sempre intentem socialitzar el màxim possible abans de juntar-los a una jaula, perquè després per la nit es queden soles i tal, entonces no vulguem al dia següent trobar-nos cap sorpresa. O sea, no és algo que ens la veritat. Clar, perquè havíem parlat abans també la teva companya de que per adoptar-los tenen que mirar que s'ajuste a la persona i tal, però també té que ser al final l'animal qui decidisca, no? Si no està a gust. Sí, a veure, al final la gent es queixa molt perquè diuen és que és molt difícil adoptar, és que vas i et fan moltes preguntes, però, claro, és que així jo me dono compte que des que treballo així que moltes persones venen així, pareixen molt bones, molt tal, i després te la juguen i abandonen l'animal o el fan criar, que de normal sempre intentem que d'ací se'n vagin esterilitzats, sobretot els gossos que vegem que són molt atractius per a fer aquestes coses, que de vegades no se pot controlar tot. De vegades així hem donat en adopció un gosset i després a tornar de major destrossat, perquè l'amo, el seu adoptant, el va maltractar. Entonces és com que no puguen saber mai, i d'ací se'n van, per sort, bastants gossos adoptats, entonces, perquè tenim molts. Entonces no puguen controlar sempre on se'n van. Entonces les meves companys d'oficina fan moltes preguntes i intenten sempre saber, perquè nosaltres no volem que un gos que estigui així, que nosaltres el cuidem sempre, intentem donar-li la millor vida, intentem que isguen tots els dies, que mengen el millor, controlar que no estiguen malalts, se'n vagin a una casa a estar pitjor que del que estan així. Nosaltres sempre volem que se'n vagin
a un puesto millor. Per això moltes vegades ens diuen es que no me habéis dado un perro para adoptar, i diguem, es que pues a lo mejor es que no eres indicat per això. N'hi ha moltes vegades que senyors, no, yo lo voy a sacar una vez al día, tal, y diguem, pues igual así está mejor que en tú, o lo quiero para que me proteja la casa. No, sí, no, és que ara hi ha alarmes, per sort, que te fan aquesta funció. Moltes gràcies. Vale. Sí, claro. Bueno, sabes hablar. Bueno, ¿y a tú qué te parece la compra-venta de animals? Es que és un tema... Sí. A veure, jo sempre dic, jo no estic gens a favor de la compra-venta d'animals. No estava antes de treballar així, però és que ara que treballo així encara ho estic menys a favor, perquè veig la quantitat de gossos que tenim així, esperant una família des de que són cadellets, que a lo millor entren, que són cachorrets i es veus que estan tota la vida esperant, o que entra algun abuelet i dius, jolín, pobret, es va morir així, ens dona com molta llàstima. Entonces jo estic súper en contra de la compraventa d'animals perquè pense que ja tenim mogolló de gossos i és que és impossible que ningú d'ací, de la quantitat d'animals que tenim en esta protectora, encaixi en el teu perfil. Ara, una cosa és que tu vingues buscant un gos de color gris platejat, les orelletes aixina, allina, claro. Així moltes vegades ha vingut gent i ha dit es que estamos buscando un labrador. Ay, claro, y caniches tenim ahí també. Així són tots els gossos del carrer. Entonces jo estic molt en contra i des de que treballo així encara estic més en contra després de veure tota la quantitat d'animalets que tenim. Me pareix superinjust que estiguen explotant a altres animals en quan així tenim una quantitat enorme de gossets que poden encaixar en la teva vida. Entonces jo sempre anime a que no es compre i que s'adopte sempre, que sempre llegim l'opció d'adoptar. Estan en jaules molt xicotetes i sobreexplotats, esperant que algú el compre. Bueno, és que no fa falta que te'n vagis a Tailàndia, perquè això en Espanya, també, en València, vull dir-te, això ho tenim a l'ordre del dia, això ja passa actualment així. Entonces, vull dir-te, no fa falta anar-nos fora d'Espanya, cada dia ixen notícies de que han tancat un criadero il·legal de gossos, des d'ara, fa poquet, crec que va ser per Andalusia, van tancar un criadero il·legal i les imatges que han eixit han sigut horribles de les mares que... I tenim així companys que també han treballat en criaderos i m'han dit lo pitjor, o sigui, és que és lo pitjor, vull dir, no n'hi ha ni comparació de com estan els gossos així a com poden estar ahí. Al final, per a ells, els animals són diners i són números. Al final, i nosaltres així, els animals que tenim, ens importen. Així ens dol quan a lo millor un gos es fa major i falta així, o hem de diguem, adormir-lo perquè ja no està tenint una bona vida. O sigui, així ens afecta perquè, claro, mos importen. Allí en aquests puestos jo crec que els animals no importen, són números, són diners i ja està. Si se mor uno, pues a rei muerto, que yo, rei puesto. I ja està, i se fa un altre animal i ja està. Pues moltes gràcies i ja sabeu que si voleu adoptar els animals ens envia abans el telèfon de contacte que hi ha i l'anem a posar també en la descripció i tot. I moltes gràcies per deixar-nos vindre. A vosaltres per donar visibilitat a tot això. Sobretot en els adolescents i en els xiquets més menuts, perquè jo penso que educar-los des de ben menuts crec que és l'opció ideal, perquè quan creixen no diguen ai, és que vull un bull terrier d'estos. Entonces jo penso que, pues això, que moltes gràcies per donar visibilitat. Moltes gràcies. Bueno, acabem de tornar de la protectora i després de passar tot el dia i veure el que han fet, les entrevistes, tot, crec que
almenys per a mi se pot entendre molt millor tot el treball que n'hi ha darrere i tot l'esforç, perquè a vegades veus, no, una protectora que està ahí, té els animals, jugant ells, però n'hi ha molt de treball darrere. I és que sols veiem normalment gossos i gats esperant la família, però cada animal té una història i les persones que els ajuden, que es cuiden, que treballen en ells, també tenen que fer moltíssim esforç per donar-los una segona oportunitat i sincerament veure llocs així també te fa volar molt més a la gent que dedica el seu temps a cuidar animals, perquè sempre ho hem comentat moltes vegades en el programa, sobretot Marta i jo, que el que diguem que el món se'n va, com dir-ho, un poquet a la merda, però coses així fan que un poquet de fe encara que siguen aquestes persones en la humanitat. I ja està, agrair a tot l'equip de Modepran per obrir-nos les portes i ensenyar-nos la realitat del que hi ha una protectora. I també dir que, si recordeu, aquest programa era per a conscienciar sobre les protectores, ja que la nostra pròxima revista de l'institut és per a recaudar els diners justament per a Modepran. I ja vos avisarem, però si voleu comprar qualsevol una revista o el que siga, ens podeu enviar o al correu o a l'Instagram en els comentaris, perquè realment, encara que siga mínim 50 cèntims entre tots entre tot l'institut, entre tota la gent que vulgui donar, al final sí que és una ajuda gran. I això volia dir. Moltes gràcies i ens veiem en el pròxim episodi.